Hola a tothom, us tornem a saludar des de la cursa BBVA CX Bombay Lleida i en aquest cas per realitzar amb aquest vídeo el que seria el sorteig corresponent al carnet valorat en 400 euros del nostre col·laborador Autoescola Motocar, que sabeu que durant aquesta setmana hem estat oferint-vos la possibilitat de participar i únicament havíeu de fer me gusta i compartir. Del total de persones que han fet me gusta i compartir, tenim aquest llistat aquí amb un Excel que el que hem fet és, com sempre, atribuir-li un número de l'1, en aquest cas, si us hi fixem, si ens fixem tots, no? Pues fins al número 91. Ens hem trobat, i volem recordar a tothom, que només nosaltres podem obtenir el nom i cognoms d'aquelles persones que tingueu el vostre perfil del Facebook públic, ja que totes aquelles que el teniu privat, doncs malauradament no podem obtenir les vostres dades. I com ja us vam ensenyar l'anterior vegada, Cursa BBVA CX Bombay Lleida utilitza aquesta pàgina web per demanar-li que ens generi un número aleatori d'entre l'1 i el 91, que és el nombre de persones que han participat, número 91. I arribat a aquest moment, el que fem és get numbers, que significa obtenir un número, i en aquest cas anem a conèixer qui és el guanyador o la guanyadora. Doncs si ens hi fixem, el número aleatori que s'ha escollit ha sigut el número 37. Així que anem ràpidament al nostre llistat, anem a veure quin és el número 37. I aquest número 37 correspon a Marc Ciura Neta. A Marc Ciura Neta. Així que moltes felicitats, Marc, per haver participat en aquest magnífic sorteig del nostre col·laborador Autoescoles Motocar, que sortejava un carnet de conduir valorat amb 400 euros. Així que el Marc és el nostre guanyador. I a la resta, moltes gràcies per participar i recordem que els sortejos cada setmana al Facebook o al newsletter de la cursa BBVA CX Bombay Lleida sempre en tindreu algun. Fins aviat!